Hola, com esteu? La història que us expliquem avui és una peripècia extraordinària i que justament acaba aquí, a la Bretanya francesa. Fa 75 anys, és a dir, el 1940, en aquesta terra hi vivien milers de refugiats republicans que havien perdut la Guerra Civil i a sobre els va caure una nova desgràcia. Va començar la Segona Guerra Mundial i l'exèrcit alemany va ocupar París i tota la meitat nord de França, i també la Bretanya. I llavors va ser quan el govern de Franco va enviar una llista a la Gestapo, que era la policia secreta alemanya, perquè detingués els principals dirigents republicans espanyols. La Gestapo escorcolla l'oficina de la Generalitat a l'exili, a París. Gedaka! Acompanya els soldats alemanys un enviat especial de la policia espanyola, un tal Pedro Urraca. I potser ha fet una troballa de primera categoria. En aquell estiu del 40, la Vol ja era un gran centre d'estiuejants. Avui continua sent un gran centre turístic. Potser hi ha molts més apartaments, però encara queden algunes de les casetes de l'època. Com aquesta d'aquí. En aquesta casa, l'any 40, hi va viure Lluís Companys, el president de la Generalitat a l'exili. I aquí s'hi estava amb la seva segona dona, la Carme Ballester, un nebot i una minyona catalana. Quan els alemanys van ocupar tot aquest territori, la majoria dels refugiats catalans que hi vivien o bé van tornar a fugir cap al sud, cap a la zona lliure, o bé es van embarcar cap a Mèxic i, en general, cap a Amèrica. Però Companys no. Encara que sembli estrany, Companys va decidir quedar-se. La Wehrmacht, la policia militar alemanya, ha localitzat Lluís Companys. Lluís, i els alemanys. I ràpidament la seva dona amaga la medalla del president de la Generalitat, l'única cosa de valor que tenen. Però el policia Urraca vol escorcollar la casa perquè està convençut que hi guarden els diners de la Generalitat a l'exili. Al final, la policia només troba la documentació i alguns diners, pocs, de la família. Però s'enduen Companys. A Companys primer el van tancar aquí, a la Vila Carolina. Això ara és un hotel, però llavors era el quarter general dels alemanys. I tot això ho sabem perquè la seva dona, la Carme Ballester, ho va deixar escrit en aquest document. I es veu que ella es passava el dia donant voltes per aquí per si podia veure'l, i un dia el va poder veure, un dia que l'estaven traslladant pel pati. Es veu que ella va cridar "Lluís!" i ell va fer així, volent dir "Vés-te'n, que no et vegin". No es van veure mai més. Al cap d'uns quants dies, el policia Pedro Urraca s'endú Companys cap a Espanya. Gràcies. Ha aconseguit una de les peces més preuades pel règim. El trasllat de Companys des de París a l'Espanya franquista va durar 3 dies i d'aquell viatge en va quedar un rastre. Quan van arribar al mig del pont d'Irun, el policia Urraca va lliurar Companys a les autoritats franquistes i li va fer
aquesta fotografia i se la va guardar. És com si es volgués guardar un comprovant que demostrés que ell havia entregat Companys viu i sencer. Quan van arribar a Madrid, a Companys el van tancar als soterranis d'aquest edifici de la Puerta del Sol. Ara és la seu de la Comunitat de Madrid, però aleshores aquí hi havia la Direcció General de Seguretat. A l'Arxivo Histórico Nacional encara en conserven l'expedient. I aquí hi ha les fotos que li van fer al fitxar-lo, i això és la fitxa policial de la Direcció General de Seguretat, que diu apellidos, Companys, Jové, Luis, traído de Francia, incomunicado, i el van posar al calabozo número 11 de incomunicados, que es veu que era una cel·la fosca i humida. I allà el van insultar, el van humiliar i el van apallissar. I fins i tot alguns testimonis van explicar que l'exhibien davant dels capitostos franquistes com si fos una bèstia. I aquests capitostos se'n reien, l'insultaven, li tiraven monedes, l'escopien... Clar, per ells, segons aquestes fitxes, no era més que un separatista, un cabecilla rojo i fins i tot un masón, o sigui que ho tenia tot. Durant les 5 setmanes que va estar als calabossos de la Direcció General de Seguretat, no li van deixar canviar de roba i li van fer passar molta gana. Fins al punt que quan el van treure d'aquí per portar-lo a Barcelona, ho van fer en cotxe i va fer el viatge en companyia d'un altre pres, un tal Máximo Gracia, i aquest Máximo Gracia va deixar escrites unes memòries on explicava que ell pel viatge sí que li havien donat uns petits entrepans i uns préssecs i que quan Companys va veure tot això va exclamar: «Pero hombre, ¿de dónde ha sacado usted estos manjares?» I el Máximo Gracia, lògicament, li va donar tot el que tenia per menjar i escriu: «Companys los devoró en pocos minutos y mientras comía yo le observaba con los ojos amasados de lágrimas, porque más que un hombre de 50 años parecía un niño hambriento ante una mesa llena de golosinas». Suposem que quan va sortir de Madrid, Companys tenia una pinta encara més lamentable que en aquestes fotografies. Per cert, que durant molts anys es va creure que eren les últimes fotografies que li havien fet a Companys. Però no, en van aparèixer 4 més. Lluís Companys camina amb dificultat. A Madrid l'han colpejat a l'esquena i als peus i encara no se n'ha recuperat. Acaba de sortir del Consell de Guerra que li han fet al castell de Montjuïc. Ha durat només una hora i ja té la sentència. Condemna a mort. Aquestes fotografies les va fer en aquest mateix pati un capità de la Guàrdia Civil, un tal Gonzalo Fernández Valdés, les va revelar i va posar el segell de l'exèrcit i en va cremar els negatius. I que sapiguem, són les últimes fotos que li van fer al president Companys. L'endemà, de matinada, el van afusellar. I aquella mort heroica el va convertir en un màrtir, gairebé en un mite. I sovint, el mite ha amagat la personalitat política que hi havia al darrere. Perquè qui era Lluís Companys? Com era el Companys polític, el Companys governant? Era tan catalanista com semblava al final de la seva vida? O era més republicà que catalanista? Era un revolucionari? Era el que avui en diríem un antisistema? Avui, el jove Companys i la seva lluita per la república. El seu assassinat ha tapat tota la resta. Ja n'hi havia prou. Quan parlaves de Companys, de què havies de parlar? Del seu afusellament, dels seus últims dies, de què mor pel país. Si és un heroi, si és un símbol nacional, hi ha coses que no es poden dir perquè, o que no es poden subratllar, perquè clar, llavors estem deteriorant el símbol, no? Estem escrostonant el símbol. Això no es pot fer, no? Companys és incòmode per una part de la societat catalana, perquè l'important de Companys no és la seva mort, sinó la seva vida. Les seves decisions, les seves implicacions sempre poden ser valorades en funció de connotacions ideològiques polítiques i, per tant, és un personatge, evidentment, polèmic. Més que incòmode, que polèmic i complex. De vegades, la història comença bé. En aquest pati d'una casa de propietaris rurals, el fill dels senyors juga amb els fills dels treballadors.
i ningú no s'ho pot imaginar encara, però dos d'aquests nanos faran història. El més petit es diu Salvador, Salvador Seguim, i amb els anys es convertirà en un dels sindicalistes més destacats del país. I el que mana es diu Lluís, i no cal dir gaire res més. La Mariona Companys és una reneboda de Lluís Companys. De fet, és neta del germà gran d'en Lluís, o sigui, de l'hereu dels Companys. Ella viu i treballa a Barcelona, però la família encara conserva la casa. El meu avi, que és el germà de Lluís Companys... Sí, aquest és en Josep. En Josep, correcte. Que és el germà gran. El germà gran. Que és aquest que es veu aquí, espera, on era això? Sí, això, sí. Exacte. Aquest és el Josep, que és el teu avi, exacte. I aquest és el Lluís. Sí. Quants germans eren? Eren 8 germans. 8 germans. 5 nois i 3 noies. I ells eren els grans, eren no? Eren els grans. El Josep i el Lluís. I els pares? Tens fotos dels pares? Els pares, aquí tenim qui eren els pares? El pare Josep Companys. També deia Josep. Tots sí. Els hereus són Joseps, sí. No? Sí, sí, sí. Els companys. Tenim més de 20 generacions que els hereus es deien Joseps. Tot Josep, Josep, Josep. Sí. I aquesta era la mare. I com es deia, Maria la mare? Lluïsa Jové. Fontanet. És molt aquest maco, és un àlbum de la família Jové, diguéssim, de la família de la mare. Els Jové venien de l'aristocràcia rural i per això es deien de Jové. Però els dos germans grans, el Josep i el Lluís, aviat es van sumar a les idees republicanes i no van voler saber res de títols nobiliaris. Per això van eliminar aquesta partícula D del cognom i es van passar a dir simplement Companys i Jové. Escolta, em deixes fer una foto d'aquesta? I tant, i tant. Al Tarròs poques coses hi queden dels Companys, a banda de la casa i un centre d'interpretació que l'Ajuntament tira endavant amb moltes dificultats. Aquí els més joves hi poden descobrir qui era aquell senyor que surt als llibres de socials de 5è o 6è de primària, com aquests alumnes de l'escola Espígol de Tornabous. Lluís Companys. I qui era Lluís Companys? El primer president de la Generalitat de Catalunya. I per què han fet aquest museu aquí? Per dedicar-li a ell. I creieu que ho va fer bé, de sí, president? Sí, sí, molt. Per què? Què va fer? La defensa de la Catalunya. Va sacrificar la seva vida per Catalunya. I què vol dir això, que va sacrificar la seva vida? Que va lluitar ell. El van matar afusellat. Sí. Sí? Es va afusellar per Catalunya. El van afusellar. Però tot això que ens expliquen aquests nens i nenes ja va passar lluny del Tarròs. Mireu aquesta fotografia. Aquest d'aquí és Lluís Companys vestit amb l'uniforme del Liceu Políglota de Barcelona. És aquí on els seus pares el van enviar a estudiar quan només tenia 9 anys. En aquell moment Barcelona ja era una gran ciutat industrial i la burgesia encara celebrava l'èxit de l'Exposició Universal de 1888. A Espanya feia de regent Maria Cristina, la mare del petit Alfons XIII, i tot plegat era el període conegut com la Restauració. El noi Companys va començar a estudiar al Liceu Políglota i allà es va fer molt amic d'un noiet que caminava amb crosses i que s'havia de convertir en una de les grans promeses de la política catalana. Es deia Francesc, Francesc Layret. Tots dos van tornar a coincidir a la Facultat de Dret. Llavors, a la universitat ja hi circulaven les idees catalanistes, republicanes o federalistes. I tant a Layret com a Companys, la política els interessava molt. Però en altres coses eren ben diferents. Aquests són els expedients acadèmics de Layret i de Companys i no tenen res a veure. Mireu les notes de Layret. Sobresaliente, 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 sobresaliente... Tot excel·lents. És un expedient acadèmic impecable. En canvi, el de Companys, per exemple, notable, amb història, aprovat, amb dret natural, però en canvi, dret canònic, suspenso. Procediment judicial, suspenso, suspenso, suspenso. Clar,
Companys no va arribar a ser advocat fins als 34 anys. En canvi, l'Airet ja ho era als 21. I és que l'Airet era un home amb el cap molt ben posat. Era un gran pensador, un gran intel·lectual, un gran teòric de la política. En canvi, Companys era més aviat un home d'acció. Era un jove molt sociable, molt inquiet. Físicament era més aviat petit, esprimatxat. Sabeu com li deien els companys de la facultat? El Pajarito. I mireu quin un em va fer el Pajarito una vegada per les vacances de Nadal, que es veu que la facultat els van donar pocs dies de festa, doncs el jove estudiant Companys va penjar a la porta del despatx del degà aquest pamflet, que deia: «Las costumbres hacen leyes y estas las respetamos. El día uno nos vamos hasta pasado los reyes. Bendito Santo Tomás, autor de cosas divinas, líbranos de Satanás y también de Pablo Ordinas». Aquest Pablo Ordinas, ja us podeu imaginar que era el degà, era un home molt saber, molt d'ordre, i la broma de Companys no li va agradar gens, i el va expulsar durant un any. Però això no va separar pas els dos amics, tant l'Airet com Companys, i molts joves de l'època cada vegada tenien més inquietuds polítiques i estaven disposats a anar a totes contra el sistema, que llavors volia dir contra la monarquia. Lluís Companys ja té 19 anys i està a punt de parlar en un míting per primera vegada. L'acompanya Francesc Layret. Acaben de fundar l'Associació Escolar Republicana. Ja fa dies que recorren els barris obrers de Barcelona per difondre les seves idees. Com estem? La plaça és plena. És impressionant. Estic rumiant el que he de dir. Has de parlar? Sí, en Layret vol que ho faci. Ja sé que la teva intervenció no està... En aquell 1901, el catalanisme polític està guanyant pes al carrer, però ells es defineixen com a republicans federalistes. L'objectiu principal és fer caure la monarquia i han decidit participar en aquest míting. Que no pensem com les rucs i els seus. D'acord, ho faré. No estava previst que Companys hi parlés, però Layret l'anima i al Pajarito no li falten excuses per sortir a l'escenari. Companys és un republicà i, per tant, república vol dir doncs, acabar amb la restauració, acabar doncs, amb la corrupció, amb el caciquisme. Una persona, diríem, que vol reformar Espanya dins de l'onada del regeneracionisme i, per tant, que Espanya doncs, sigui com la tercera república francesa. El que passa és que això et situa en una línia determinada de la societat catalana. No et situa entre els catòlics, no et situa entre els catòlics catalanistes... ferms en el seu catolicisme, en el seu catalanisme, no et situa entre els espanyolistes pròxims al militarisme, a l'exèrcit. És a dir, és una societat en la qual hi han camins, i en aquests camins te situes i els altres saben on trobar-te. I Companys està clarament entre els republicans. Home, el republicanisme d'aquells anys, evidentment, és antisistema. És contra no solament el sistema monàrquic, sinó també contra el sistema polític no democràtic i contra la inexistència de drets socials i polítics de les classes populars. En aquest sentit, clar que és antisistema, ell i molts altres. Tornem al míting de les Arenes, on havíem deixat en Companys. Els diaris del dia en van parlar... Aquí, los meetings de hoy. Diuen que hi van anar unes 12.000 persones i que va ser un míting molt anticlerical. Hi havia pancartes com ara «Viva España sin conventos», «Abajo los jesuitas» o «Viva el despertar del pueblo catalán». Suposem que algunes d'aquestes pancartes eren en català. I es veu que Companys va fer un discurs breu, però contundent i molt ben fet, fins al punt que aquest senyor d'aquí, Alejandro Lerroux, aleshores, Lerroux era un jove agitador que aspirava a liderar el sector més radical i espanyolista del republicanisme i que justament estava enfrontat a l'Associació Escolar Republicana de Layret i Companys. Doncs es veu que quan Lerroux va sentir parlar amb Companys, va dir: «A ese le llaman el pajarito, pues ese pajarito va a volar muy alto». I sabeu com també li deien a Lerroux? L'emperador del paral·lelo. A principis del segle XX, l'avinguda del Paral·lel era el centre de l'oci i la diversió de Barcelona. Allà es concentraven la majoria de teatres, cabarets i bars de prostitució, però també era lloc de trobada dels sindicalistes.
Mireu això, són les guies Riera, que eren una mena de guia telefònica de principis del segle XX, i aquí s'hi podien trobar les adreces dels ciutadans de Barcelona que tenien títol, per exemple, els metges o els advocats. A veure, Francesc Layret, està aquí, vivia al carrer de Balmes, número 26. I Companys? Doncs també el tenim. Companys i Jové, Luis, abogado, tenia el despatx a la Gran Via, número 635, i vivia molt a prop d'aquí. Era aquí, Sepúlveda, 95. Aquí vivia Lluís Companys amb la seva dona i dos nanos, que són aquests d'aquí. Aquest és en Companys, la seva dona m'imagino que és aquesta, i aquest és el fill gran, el Lluïset, i aquesta la nena, la Maria Alba. Però és que més, on de veritat es trobava a gust Lluís Companys, no era pas en aquesta casa. 63, 65, 67, 69, paral·lel 69. Aquí on ara hi ha aquest bloc de pisos i aquell bar, fa 100 anys hi havia la Tranquilidad. I aquest bar, la Tranquilidad, era el centre de trobada dels activistes obrers anarcosindicalistes. Francesc, tinc una informació molt valuosa i la vull publicar. Quina informació? Sé que mentre els soldats moren al camp de batalla, alguns càrrecs militars s'han fotut calés a la butxaca i vull fer-ne un article. En aquesta taverna, Layret i Companys celebren que acaben de fundar el diari La Lucha, que és l'òrgan oficial del seu nou partit, el Bloc Republicà Autonomista. És la seva eina per canviar el món. Hola, com anem? Bé, home. Com ha anat la feina? Sí, com qui s'ha afegit a la taula és Salvador Seguí, el vell amic de la infantesa de Companys. En Salvador és pintor de parets i és el líder del sindicat de la construcció. Tothom li diu el noi del sucre per la seva afició a arrossegar-ne terrossos. Salut, senyors. Salut. Hola. Tots tres amics es troben sovint per parlar de política i conspirar. Companys, desmanegat i inquiet, és l'home d'acció. I per una misèria. Layret és l'ideòleg. És una vergonya, els empresaris no paren d'enriquir-se. I Seguí, alt i elegant, és el millor orador que ha tingut l'obrerisme català. I ja s'ha convertit en un dels líders del sindicat anarquista de la CNT. Semblen un trio amb molt de futur. Layret i Companys i altres, però sobretot aquests dos noms, intentaran convertir el Partit Republicà Català d'alguna manera en el braç electoral, diguéssim, de la CNT. Hi haurà les famoses, mítiques i misterioses converses amb el noi del sucre, etc, etc. Si fem una candidatura amb el noi del sucre, llavors, i nosaltres, es van dir, llavors els obrers de la CNT naturalment trencaran el tabú de no anar a votar i aniran a votar. Hem de construir una força política que tingui present les vindicacions dels treballadors, de les classes populars, però que també tingui present, i amb aliança segurament amb altres forces polítiques espanyoles, la necessitat de canviar el sistema i, per tant, doncs, de portar la democràcia, que en aquells moments s'identifica sempre amb República, doncs, Espanya. No? Aquest és el projecte de tot. Tot aquest bloc és potentíssim. I tot aquest bloc és tan potent que es necessita una guerra social, l'extermini físic de bona part d'ells, l'empresonament, perquè tot això es perdi gas, perquè això era un bloc poderosíssim. I realment es busca l'anihilament per tots els mitjans. El 1919, la CNT va paralitzar Barcelona durant 44 dies amb la famosa vaga de la Canadenca. Va ser una gran demostració de força i tothom tenia molt present la revolució soviètica que acabava de triomfar. Davant d'això, la patronal espantada va decidir tirar pel dret. Amb la complicitat de les autoritats, van formar grups de pistolers per eliminar els líders sindicals. Però els anarquistes van reaccionar fent atemptats contra els dirigents patronals. Els carrers es van convertir en un camp de batalla entre pistolers de la patronal, policies i sindicalistes. El pols entre la CNT i la patronal era insostenible, i el governador civil de Barcelona va ordenar la detenció massiva de sindicalistes. Un d'aquells detinguts era Salvador Seguí, i quan Companys, com a advocat seu, va anar a la presó a visitar-lo, també van detenir Companys. Però Companys encara va tenir temps de trucar a la seva dona, Mercè Micó, i dir-li que anés corrents a avisar Francesc Layret perquè els anés a alliberar.
Mentrestant, aquella mateixa tarda, els soldats van portar Companys, Seguí i els altres detinguts dalt d'un vaixell. Anaven emmanillats de dos en dos i cap dels detinguts no sabia on els duien. I encadenat a la bodega del vaixell, Companys no parava de pensar que l'Airet els vindria a treure d'allà. Però l'Airet no va arribar mai. Quan rep l'avís de la dona de Companys, Francesc Layret surt de casa de seguida. Mercè Micó, la dona de Companys, és al carrer amb el taxi esperant. Sí, senyora. Senyora Companys, bona nit. Com està? Molt preocupada. Francesc Layret ara ja és diputat a Madrid pel Partit Republicà Català i és un home molt conegut i molt respectat. I tot i així... No pateixi, que... El pistoler de la patronal ha fet la feina. L'Airet té una bala al front, una a cada pòmul, una al nas, una a l'aixella i dues a l'esquena. Companys i els altres presos van ser on els portaven quan de matinada el vaixell va arribar a la costa de Menorca. Aleshores van veure la Mola de Mahó, aquesta gran fortalesa convertida en presó. I va ser aleshores que Companys va rebre la notícia. Uns anys més tard, ell mateix ho explicava d'aquesta manera. Deia Companys, un oficial de Marina se m'atensà i em digué «Companys, en Barcelona han matado a l'Airet». Em vaig quedar glaçat. El Seguí, que el tenia al costat, m'estrenyé el braç exclamant entre dents «Canalles, ja saben el que hem fet». I continuava, Companys. Us imagineu el meu dolor, la meva tristesa, la meva ràbia? Volia cridar assassins, criminals, covards. Companys es va passar els primers dies aquí a la Mola de Mahó, enfonsat, sense menjar res i plorant. Els més vells de l'illa encara recorden aquesta fortalesa de la Mola de Mahó, com l'infern. Al bat de la tramuntana i envoltada de mar per tres bandes, la Mola va ser símbol de la repressió fins a mitjans del segle XX. I aquí, en aquest edifici avui en mal estat, hi van tancar l'advocat Lluís Companys. Companys va estar tancat a la Mola un mes i prou. Resulta que el desembre d'aquell any hi havia convocades eleccions al Congrés dels Diputats. I Companys, tot i estar pres, s'hi va presentar per la circumscripció de Sabadell, la mateixa d'en Layret. S'hi va presentar pel Partit Republicà Català i va arrasar. De manera que va passar aquella cosa una mica insòlita de sortir de la presó amb l'acte de diputat a la butxaca. I simplement Companys va tornar a Barcelona. Però allà, al cap d'un temps, va rebre una nova patacada. El dia 10 de març de 1923, Salvador Seguí, el noi del sucre, amb només 36 anys, va caure assassinat. I els assassins aquesta vegada van ser novament els pistolers de la patronal. La campana de Gràcia ho va il·lustrar d'aquesta manera. D'aquells tres amics, ja només quedava ell. Sense l'Airet i sense el noi del sucre, Companys es trobarà tot sol lluitant contra el sistema, contra la monarquia. Els pistolers de la patronal de la policia sabien molt bé a qui liquidaven, perquè aquells personatges haurien pogut bastir un moviment d'esquerres català extremadament poderós, liquidat a dos dels seus principals dirigents, tal vegada els més destacats, molt més que el Companys de llavors, que era, estava una mica bastant per sota d'ells, sabien molt bé que aconseguien impedir que es creés una mena d'obrerisme polititzat d'esquerres que podria tenir una gran incidència en la vida social catalana. En els anys 20 del segle passat, Companys tenia un gran objectiu, la República. I per aconseguir aquest objectiu, els republicans havien de guanyar adeptes i ampliar la seva base electoral i social. I si en la dècada anterior Companys s'havia aproximat als obrers anarquistes,
Ara el seu objectiu era un altre. Quan Companys va tenir l'acte de diputat per Sabadell, es va adonar que allà mateix hi tenia aquesta base electoral que buscava. Llavors Sabadell hi era un gran centre industrial, però també era ple de vinyes i, per tant, de rabassaires. Avui sorprèn una mica pensar que Sabadell i tot el Vallès aleshores era un centre vitivinícola tan important. Però mireu què hem trobat. Aquesta és una casa que es va fer Lluís Companys en aquella època aquí a Sabadell. I això avui és el barri de Can Rull, és a dir, un barri ple de pisos. Però en aquella època estava ple de camps com aquests. Clar, perquè dir vinya vol dir rabassaires. Què eren els rabassaires? Vol dir un contracte pràcticament de perpetuïtat, en el qual els propietaris deixaven la terra amb uns rabassaires, amb uns pagesos, perquè la conressin, la milloressin i sobretot mantinguessin en vida la planta. Pràcticament era perpetuïtat. I això amb el pas del temps va canviant. Això se'n deia rabassa morta? Sí, rabassa morta. Llavors t'anaves allò renovant la vinya i pràcticament no la deixaves morir, perquè la teva percepció com a pagès és que havies de fer el millor possible per la vinya. El que passa és que els propietaris van dir que això era un frau, no? És a dir, que s'anava allargant, no? I per això van intentar, sobretot quan va venir la filoxera i va matar les vinyes, de recuperar la possessió de les vinyes i, sobretot, canviar les condicions contractuals per fer més oneroses pels pagesos. Creo que usted o no me ha entendido o no me quiere entender. Su gobierno debe atender mi proposición de ley, discutirla ya. La situación Lluís Companys ja s'ha estrenat com a diputat a Madrid. Fa un moment, dins de l'hemicicle, ha tingut una forta discussió amb el president del govern, el conservador José Sánchez Guerra. I ara continuen i s'hi ha afegit Francesc Cambó, que és el líder de la Lliga Regionalista. Presidente, con la ley actual, a los agricultores se les puede echar de unas tierras en las que plantaron vides y olivares. Ellos convirtieron aquel suelo erial en riquísimo y espléndido. Estas gentes, desesperadas por esa injusticia... Companys s'ha convertit en el diputat dels rabassaires. Vol fer canviar la llei de conreus i eliminar el contracte de rabassa morta que tant afavoria els propietaris. Però ni Sánchez Guerra ni Cambó volen tocar-lo. ...que se traducen siempre en miseria nacional. No me amenace. Es usted un rebelde. En este país... no se le ha atendido a nadie sin que haya ejercido presión alguna cerca de los gobiernos. Companys avisa el president del govern que els ànims s'estan encenent i que si no se soluciona el problema, els pagesos abandonaran les terres i deixaran de produir. Seguiremos luchando ante esta injusticia. L'any 1922, amb motiu de les eleccions municipals, Companys va fer campanya per totes les comarques vitivinícoles del país. L'objectiu, sumar milers de rabassaires per a la causa del republicanisme català. Companys sabia connectar amb els pagesos perquè sabia parlar el seu mateix llenguatge i es va convertir en una mena de Salvador Seguí dels treballadors del camp. Al final d'aquesta història la trobem a l'antic Ateneu Republicà El Progrés de Martorell. Fa 100 anys era el lloc habitual de trobada dels rabassaires de la comarca. Veiem aquí el Companys agitador, publicista, apòstol d'aquest sindicat, del qual ell no formarà part, però creu que és necessari perquè la Unió fa la força per millorar les condicions de vida dels parcers, dels rabassaires, i alhora, òbviament, intentar crear-se aquesta base electoral que li anirà perfecta, no tan sols per l'any 23, sinó... L'any 1923 es va fundar la Unió de Rabassaires, i aquest és l'òrgan de premsa, la Terra. Els rabassaires havien trobat en Companys el líder que necessitaven i Companys en els rabassaires una base electoral sòlida per aconseguir el seu objectiu principal, la república. De l'Ateneu Republicà al Progrés encara se'n conserva el teatre i el teatre era l'entreteniment més popular en l'època dels rabassaires. Saps quina és l'obra de teatre més popular i més representada en les societats republicanes i rabassaires de l'època? Quina? Terra Baixa, d'Àngel Guimerà. I per què? Perquè els pagesos rabassaires la van reinterpretar d'un drama romàntic amb un drama social, en el qual el propietari Sebastià donava a la Marta la terra al rabassaire, que era el Tomàs, el Manelic, i quan li vol tornar a prendre, el Manelic, en comptes d'acotar el cap, li clava una gavinetada i, per tant, què diuen?
he matat el llop, he matat el llop. I, per tant, això, al final, els rabassaires, dempeus a la cadira, plorant i aplaudint, perquè era la seva lluita. Però ben aviat, un fet ho va canviar tot. Al setembre de 1923, davant la por que esclatés una revolució, el rei Alfons XIII va beneir el cop d'estat del general Primo de Rivera. Va començar una dictadura que va aplicar una repressió molt dura contra obrers i sindicalistes. Va suspendre la Constitució, els partits polítics, la Mancomunitat, els ajuntaments democràtics i fins i tot les sardanes. Allò va convertir Companys en un conspirador encara més actiu a favor de la República. El capità hauria de ser aquí. A València ho saben a tot arreu. És amb el que havíem quedat. Lluís, encara no ha arribat ningú. No pateixis, tot anirà bé. Lluís Companys i un amic rabassaire, Josep Calvet, tenen al davant una missió arriscada. No vaig veure ningú dubtant. A més, el pla és molt clar. Està tothom avisat. Ja arriben. Veurem si són Companys és el cap de la rebel·lió contra el dictador Primo de Rivera a Barcelona. I ara que han arribat els altres membres del comitè revolucionari, toca executar el cop. Aquest edifici del darrere són les drassanes medievals de Barcelona, que és una joia de l'art gòtic. Actualment hi ha el Museu Marítim, però en temps de la dictadura de Primo de Rivera, aquí hi havia un parc d'artilleria de l'exèrcit espanyol. I aquí al davant, aquella nit, Lluís Companys i Josep Calvet esperaven justament les ordres d'aquest home. Era José Sánchez Guerra, era l'expresident del govern espanyol, i justament abans l'hem vist discutint amb el jove diputat Companys sobre la llei de contractes de conreus. Doncs bé, Sánchez Guerra havia preparat un cop per tombar la dictadura, formar un govern provisional presidit per ell mateix i convocar corts constituents que haurien de decidir què fer amb la monarquia. I de moment, aquella mateixa nit, Sánchez Guerra estava viatjant en vaixell des de França fins a València, on l'esperava el capità general per començar el cop. Josep, què collons fem? No ho sé. El pla és simple i clar. Els militars han d'obrir les portes i donar-los les armes. Però ja ha passat l'hora i ningú no es mou. Josep, vine. Vosaltres dos, veniu amb mi, ràpid. De cop, Companys, pren una decisió. Som-hi. Ajudeu-me, va, ràpid. Què vols fer? Saltar el mur. N'estàs segur? És l'única manera de saber què collons passa. Va, ràpid, nois. Companys intueix que alguna cosa no va bé. Espereu-me la reixa. Quan és dins de la caserna, busca desesperadament el capità que els havia de donar les armes. ¿A qué espera abrir el cuartel y armar a la gente? Companys, aún no he recibido ninguna orden. No puedo hacer nada. Lo siento. Al principi ningú es va creure aquell capità, tothom va pensar que era un traïdor, però tenia raó. Les ordres de Sánchez Guerra no van arribar mai. Sabeu per què? Doncs perquè el vaixell en què venia de França, per culpa d'una tempesta, va arribar un dia més tard a València i quan va arribar, el capità general ja havia canviat d'opinió i es va desdir. Total, que Sánchez Guerra es va enfrontar a un Consell de Guerra i els revoltats de Barcelona, amb Companys al capdavant, van acabar a la presó. Aquest era sempre el destí dels que conspiraven contra la dictadura i contra la monarquia. Però tot i així, aquell no va ser l'únic intent de cop contra Primo de Rivera. Mireu, el general Primo de Rivera parla de la conspiració descoberta a la frontera. 1926, 3 anys abans que Companys també ho va intentar un excoronel de l'exèrcit espanyol que es deia Francesc Macià. L'objectiu era envair Catalunya des de Prats de Molló. Amb poc més de 150 voluntaris, Francesc Macià pretenia ocupar Olot i des d'allà proclamar la República Catalana. I estava convençut que llavors tot Catalunya s'aixecaria contra Espanya. Però un infiltrat, un agent secret de Mussolini, el va trair. Macià va ser jutjat a França i condemnat a 6 mesos de presó. Els dos líders, Macià i Companys, pensaven que l'única manera de fer caure la dictadura i la monarquia era a través d'un cop militar i civil. Però tenien objectius diferents. Companys, amb d'altres líders d'arreu de l'Estat, el que volien era instaurar la República Espanyola, mentre que Macià, en canvi, el que volia era proclamar la República Catalana, és a dir, una Catalunya independent. Però ara, per tots dos, el temps corria a favor.
Al gener del 1930, el rei Alfons XIII va nomenar pel govern un altre militar, més tou, Dámaso Berenguer. Aleshores, els conspiradors espanyols van intentar una nova acció armada, aquesta vegada a la caserna militar de Jaca, però també va fracassar, i Companys, que hi havia participat, va haver d'amagar-se durant molt de temps. En qualsevol cas, aquestes dues estratègies conspiratives, la via catalana de Macià i la via espanyola de Companys, es van anar acostant i tard o d'hora s'havien de trobar. L'empenta definitiva que fa que en Companys i molta altra gent com ell desactivin, perdin les últimes reticències envers el catalanisme és la dictadura de Primo de Rivera. Per què? Home, perquè la dictadura de Primo de Rivera, un règim de dretes, conservador, monàrquic, autoritari, etc., mostra una tal hostilitat, una tal fòbia envers qualsevol forma, per tèbia que fos, de catalanisme, que molta gent, i jo crec que Companys entre ells, es fan la reflexió següent. Diuen, home, el catalanisme no pot ser intrínsecament de dretes si un règim tan de dretes com la dictadura de Primo de Rivera el persegueix amb aquesta sanya, amb aquesta obsessió, no? No pot ser. Pel febrer de 1931, el govern espanyol va convocar unes eleccions municipals. Macià va poder tornar de l'exili i a cada estació de tren la gent l'aclamava. Els fets de Prats de Molló l'havien convertit en un líder molt popular i ara Macià estava disposat a tenir un paper protagonista en el nou escenari polític. I aquell nou escenari va començar al barri de Sants, un dels més obreristes i republicans. Va ser en un petit teatre, que ja no existeix, però que s'assemblava molt a aquesta sala del casinet actual. El 1931, els republicans catalans estaven molt fragmentats i Companys tenia clar que si realment volien tombar la monarquia, s'havien d'unificar. I per això va convocar a tots els líders més escarronosos del país a una trobada que es va conèixer com la Conferència de Sants. Imagineu-vos aquesta sala tota plena dels líders d'esquerres del país. En aquella trobada hi va haver tres sectors. D'un cantó, els més catalanistes, els més independentistes, que giraven al voltant del Partit Estat Català, de Francesc Macià. Veieu, aquesta és una de les sessions, presidida justament per Macià. Al costat hi ha Joan Casanovas, que és un altre líder molt important d'aquest sector, i al darrere la bandera catalana i la republicana. Un altre personatge d'aquest sector independentista, que us l'ensenyo perquè després tornarà a sortir en aquesta història, és aquest d'aquí, Ventura Gassol, que era poeta, intel·lectual, mà dreta de Macià i un personatge molt característic per la seva melena. Aquests eren uns, els independentistes. El segon sector, en aquesta trobada, van ser els que giraven al voltant del diari L'Opinió, que era un sector intel·lectual, socialista, el líder dels quals era aquest senyor d'aquí, Joan Llull. I finalment, lògicament, hi havia el sector de Companys que representaven el federalisme i el principal convidat d'aquest sector va ser aquest senyor, Marcel·lí Domingo. Però llavors què passava? Que no hi era Companys. On era Companys? Doncs sí que hi era, però estava amagat, perquè es veu que a resultes de la seva participació en aquella conspiració de Jaca, que hem explicat abans, la policia el perseguia per detenir-lo. I es veu que Companys va passar aquella conferència amagat darrere d'alguna cortina. Però hi va participar a través d'un discurs que va escriure i que va llegir algun dels seus col·laboradors, que s'ha conservat, i que deia coses com aquestes. Catalunya s'ha retrobat en la idea de república. A tots els indrets de la nostra terra, de la dreta i de l'esquerra, de dalt i de baix, se sent el mateix crit, república. Després demanava buscar el que en deia les finalitats coincidents de republicans i nacionalistes i, finalment, demanava que tothom estés a l'alçada en el que en deia aquesta hora transcendent pel país i per la república. Finalment, després de dos dies de discussions molt tenses, tots aquells líders van acordar formar una gran coalició electoral que defensés tres coses: els drets dels treballadors, la república i la personalitat nacional de Catalunya, és a dir, Esquerra Republicana de Catalunya. I en aquella Esquerra Republicana de Catalunya només li quedaven tres setmanes per preparar les eleccions municipals. Les eleccions es van fer el 12 d'abril,
i tot i que eren municipals, es van convertir en una mena de plebiscit contra Alfons XIII, monarquia o república. A les grans ciutats van guanyar els partits republicans i a Catalunya el nou partit, Esquerra Republicana, va arrasar. Va aconseguir 3.000 regidors, el triple que la Lliga, que fins aleshores era el partit hegemònic del catalanisme. La truita es va girar de cop. Per què guanyen aquests? Perquè allò és un autèntic plebiscit. Feia 8 anys que no hi havia eleccions. La gent tenia ganes de votar. Allò no eren unes eleccions municipals administratives. Eren unes eleccions en les que calia definir-se políticament davant de la situació. I Esquerra Republicana té l'habilitat d'aixecar la bandera del gran canvi. Hi ha una part molt important de l'electorat popular a Barcelona que se li en fot el que aquest partit o l'altre farà amb els parcs i jardins. Li és ben igual, que el que vol és un discurs molt polititzat que digui, si guanyem, proclamarem la república. Això és el que vol sentir. Per això sorprèn Esquerra Republicana, precisament. Perquè ningú sap quina força pot tenir. I té la força de 7 anys de dictadura, de molta gent jove que té inquietuds però que no ha fet política perquè no hi ha política i que no havia votat des dels anys 20. I cada cop, o no havia votat, o és perquè no podia votar, perquè no tenia ni l'edat de vot. I Esquerra Republicana reuneix això. Encara colpits per la sorpresa, els dirigents d'Esquerra Republicana es van reunir l'endemà a la tarda aquí, a la plaça Catalunya, i concretament allà al darrere, on ara hi ha aquesta botiga d'informàtica. Aleshores hi havia un hotel molt important. És aquest d'aquí, l'hotel Colón, que era un dels principals de Barcelona, un hotel magnífic. Doncs bé, Companys i la cúpula d'Esquerra es van reunir en un bar que hi havia al soterrani de l'hotel. Però Macià no hi va anar. Es veu que Francesc Macià, per despistar la policia, se'n va anar amb tota la família al Tívoli. I allà hi feien un dels grans èxits de la cartellera del moment, Luces de la Ciudad, de Chaplin. Mentre Macià era al cine, els altres dirigents d'Esquerra reunits al Colón discutien què fer. Si tirar pel dret i proclamar la república o esperar a veure què passava a la resta de l'Estat. Ja de matinada van acordar que l'endemà Companys aniria a Madrid per parlar amb el Comitè Revolucionari Espanyol. Quan va sortir de la reunió, en comptes d'anar-se'n a casa a dormir, Company se'n va anar a la redacció de l'Opinió, que era el diari d'Esquerra Republicana, i tenia la seu aquí, a la plaça Cucurulla de Barcelona. El diari l'Opinió, com a tots els diaris de Barcelona, la cosa bullia perquè començaven a arribar els resultats primers i confirmaven la victòria d'Esquerra Republicana. Per exemple, La Publicitat, que era un diari que també estava a prop d'aquí, ja va titular La gran victòria republicana. I deia que els partits republicans a Barcelona havien aconseguit 93.000 vots contra els 33.000 dels partits monàrquics. Aquells resultats van disparar l'eufòria dels ciutadans. I mentrestant, a la redacció de l'Opinió, Companys es moria de nervis i pensava, què hem de fer? Hem d'anar a Madrid? No és una pèrdua de temps? I de cop, un impuls el va portar a fer tot una altra cosa. Al matí del 14 d'abril, els carrers del centre de Barcelona eren plens de gent celebrant els resultats electorals. I quan Companys va veure aquell ambient, va aplegar uns quants col·legues d'Esquerra i va anar fins a l'Ajuntament. I va entrar fins al despatx de l'alcalde. I amb aquella intuïció que tenia, Companys va prendre la vara de l'alcalde i va sortir al balcó. Eren 2:45 del migdia del 14 d'abril de 1931. I llavors Companys ho va fer. Va desplegar la bandera republicana i des d'algun lloc va sonar aquesta música. Efectivament, és la Marsellesa i tot i ser l'himne de la República Francesa, era molt popular entre els republicans catalans. I a continuació va sonar aquest altre himne.
Això sí, això és l'himne de Riego, que era l'himne dels republicans espanyols. I en aquell moment, Companys es va abocar al balcó i va fer el seu primer discurs que va passar a la història. En nom del poble que ens ha donat la victòria, proclamo la república i us prometo que la defensarem amb la vida. A partir d'ara, tots al servei de la república per la justícia i la llibertat. Tingueu serenitat, que la república sabrà representar la majoria del poble. Visca Catalunya i visca la república. Ell tenia un olfacte, un instint, una intuïció política, digue-li com vulguis, que després de la victòria inesperadíssima d'Esquerra a les eleccions del 12 d'abril, li fa adonar-se, més que en Macià, més que en Lluí, més que els altres, li fa adonar-se que el clima, no només a Catalunya, en el conjunt de l'Estat, és propici per un canvi de règim imminent. Té nas polític perquè té molta experiència, perquè és una persona que coneix la molt més que Macià. Sí, Macià està una miqueta, ha estat un combatent per les llibertats de Catalunya, però està una miqueta per damunt del bé i del mal. Ell no, ell ha estat en el dia a dia de la vida política catalana i espanyola des de fa doncs, 15-20 anys, eh? I per tant, això explica aquest nas, no? Sortir al balcó ràpidament i proclamar la república. Després de la proclama de Companys, en pocs minuts la plaça es va omplir de gent. Portaven banderes republicanes, banderes catalanes, pancartes improvisades sobre llençols. La gent ja estava celebrant la Segona República Espanyola. De tota manera, no va ser Companys el primer en proclamar-la. Aquell matí, a 6:45, ja ho havia fet l'alcalde d'Eibar, al País Basc, el socialista Alejandro Tellería. Però tornem a Companys, perquè poc després de la seva proclama, a l'altre cantó de la plaça, al balcó de la Generalitat, que llavors era la Diputació, hi va passar una altra cosa. Hi va aparèixer Francesc Macià, va desplegar una altra bandera i va fer un altre discurs encara més històric. Tant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana, un estat integrant de la Federació Ibèrica. De fet, aquell dia Macià va proclamar dos cops la República Catalana. El primer des d'aquí, des del balcó de l'Ajuntament, i la segona vegada des del balcó de la Generalitat. De tota manera, el discurs que hem sentit, que és el que ha passat a la història, no va ser cap d'aquests dos. Va ser un tercer discurs que es va gravar expressament davant del micro de Ràdio Associació de Catalunya per difondre'l per tot el país. En qualsevol cas, aquell dia el nacionalisme sobiranista de Macià es va imposar al republicanisme federalista de Companys. Aquella mateixa tarda Macià es va autoproclamar president, li va treure la vara d'alcalde a Companys i el va nomenar governador civil. Aquella tarda, Barcelona va ser una festa, tant que la gent va decidir no pagar el tramvia. L'enfrontament entre Macià i Companys no va pas aigualir l'eufòria. Aquell vespre, tothom compartia un mateix clam contra la monarquia que havia caigut. Ja sabeu que aquella República Catalana de Macià va durar només 3 dies. El nou govern republicà espanyol només va acceptar pactar que Catalunya recuperés la Generalitat i es va comprometre a negociar un estatut en el futur. I sabeu a qui va tocar defensar-lo a Madrid? Doncs a Companys. I acompanyat d'aquest altre home. I el coneixeu, era Ventura Gassol, un dels fundadors d'Esquerra Republicana i mà dreta de Macià.
Avui no hi ha sessió al Congrés dels Diputats i per això ens ha pogut rebre la diputada Teresa Jordà. A més de diputada, és historiadora i per això sap perfectament que fa 83 anys Lluís Companys i Ventura Gassol van arribar aquí amb un estatut d'autonomia sota el braç, l'Estatut de Núria. Ja l'havien aprovat en referèndum el 90% dels catalans i ara calia aprovar-lo aquí. I què deia aquell Estatut de Núria? Doncs mireu com començava. Article 1. Deia: Catalunya és un estat autònom dins de la República Espanyola. Un estat autònom. Clar, si només qualsevol intent de fer un estatut especial per Catalunya ja no era gaire ben rebut a les Corts, imagineu un estat autònom. Clar, allò va provocar una reacció molt dura de la premsa espanyola, i especialment de l'Imparcial. Això són algunes de les portades. Mireu, el Imparcial solicita la opinión y la ayuda de los patriotas para luchar contra el estatuto que destrozaría la unidad hispana. I aquesta portada d'aquí, que és molt bona, diu: Diputados españoles, meditad bien el estatuto catalán. Fuisteis al Parlamento para votar una constitución, no para destrozar a España. Clar, allò va crispar molt la situació, fins al punt que sabeu què li va passar al diputat Ventura Gassol? Era aquell que acompanyava Companys en aquestes negociacions, sabeu, aquell que portava una mica de mitja melena. Doncs bé, una nit, un grup de feixistes van entrar al seu dormitori, el van agredir i li van tallar els cabells. Tot allò també va provocar una reacció a Catalunya. L'endemà de Sant Jordi, la plaça de Sant Jaume, aleshores plaça de la República, es va omplir de milers de ciutadans que reclamaven l'aprovació de l'Estatut votat massivament mesos abans. Aquell Estatut de Núria es va començar a discutir al Congrés dels Diputats el mes de maig de 1932. I com s'ho va manegar Companys per tirar endavant aquell text? Ell era el cap de la minoria catalana i enmig d'un Parlament espanyol, sí, amic, es podria dir, perquè era el moment, doncs, de la República Espanyola, però en qualsevol cas negociant un seguit de llibertats immenses pel poble català, i que ja es va veure des d'un bon principi que això no es veia amb bons ulls, per tant amb molta pressió. Però sí que explica la història, i sembla que és així, evidentment, que les grans discussions es van viure entre passadissos, eh? És a dir, que les discussions, diguéssim, parlamentàries des de la tribuna van ser unes, però ja estava bastant tot amanit, eh? I Companys va batallar fins l'últim moment, però evidentment pensa que, si no m'equivoco, de 52 articles que tenia l'Estatut en van quedar 18. Eh? I tot i que era un triomf... El que havia de ser un estat autònom es va convertir en una regió autònoma. El català, que en el text de Núria havia de ser l'única llengua oficial, es va convertir en cooficial. I es van perdre moltes competències en matèria d'ensenyament i de finançament. Mentre es discutia l'Estatut, el general Sanjurjo, que era aquest senyor d'aquí, va fer un intent de cop d'estat. Allò va passar a la història com la Sanjurjada, i aquests són els militars que li van donar suport. El cop va fracassar, però aquella amenaça va fer donar als negociadors que havien d'arribar a un acord, tant sí com no. Total, que el 9 de setembre del 1932, el Parlament espanyol, per primera vegada en la història, va aprovar un Estatut d'Autonomia per Catalunya. Les resistències són molt grans i no són només per part de la dreta. Són resistències per part de l'esquerra, per part del PSOE, per part de republicans espanyols. I, per tant, la lluita és una lluita duríssima, duríssima. Un dels papers fonamentals de Companys és convèncer-los de la necessitat política de consolidar la república, i aquesta només es consolidaria si s'aprova l'Estatut català. Una prova d'aquestes reticències és quan, al moment de votar, doncs més de 100 diputats d'esquerres espanyols no van anar a votar. El seu cor els hauria dit votar no, políticament haurien de votar sí, no volen ni sí ni no, no van a votar uns 120 diputats d'esquerres. Lluís Companys i els altres diputats van fer un retorn triomfal. Esquerra Republicana va guanyar per àmplia majoria les primeres eleccions catalanes. Macià es va convertir en el primer president de la Generalitat contemporània i Companys va ser el primer president del Parlament. I aquest és l'homenatge que li van fer. Companys ja era el número 2 de la política catalana.
És aquest. Aquest és el submarí que estava buscant, que és el que surt en aquesta foto. Això és el Museu Naval, però durant molts anys també va ser la seu del Ministeri de Marina. I sabeu qui és aquest senyor d'aquí? Don Luis Companys i Jover, ministre de Marina. Efectivament, va ser el ministre de Marina del govern Azaña. Suposem que va ser part de la quota catalana d'aquell govern. I fa molta gràcia pensar que no feia gaire que saltava casernes militars i ara era ministre de Marina. I perquè veieu el tarannà del personatge, una vegada un periodista li va preguntar: «Senyor ministro, què cobra?» I ell va dir: «Pues no lo sé. El día uno de cada mes entra aquí un señor muy fino y me entrega un tarjeterito muy elegante que lleva unos billetes dentro. Yo me guardo el tarjetero en el bolsillo y cuando necesito dinero meto la mano y saco un billete de 100 pesetas. Tan pronto me lo gasto, vuelvo a meter la mano y sale otro, y luego otro, y luego otro, hasta que ya no sale nada». Ben bé que no es va fer pas ric fent de ministre de Marina ni de cap altra manera. L'estada de Lluís Companys al Ministeri de Marina va ser molt curta. Va ser ministre només 3 mesos. I quan va tornar a Barcelona va passar un fet que, sens dubte, li va canviar la vida. Però això ho veurem en el pròxim capítol. Adeu! Mireu, per exemple, el Bé Negre i Companys que diu: «Em sembla que em ve gran». Proclama l'Estat Català de la República Federal Espanyola. Tornarem a lluitar! I tornarem a guanyar! Companys va tenir sobre la taula la possibilitat de declarar la independència.